L'Ajuntament de Tortellà va presentar ahir el projecte de remodelació de la Pedrera dels Comuns. Rafael Domínguez, alcalde del municipi, va encetar la presentació posant en antecedents els presents. Va explicar que hi ha una reclamació posada a l'empresa Cicosa mitjançant un expedient sancionador que consta de tres parts: la restauració de l'espai, la sanció per incompliment urbanístic i els danys i perjudicis per sobreexplotació de l'espai. La restauració haurà de ser parcial degut a que una restauració total costaria 1,5 milions d'euros i es necessitarien 25 anys per fer-la. L'objectiu és deixar l'espai mediambientalment acceptable i amb el temps poder donar-li un ús pel poble. L'ús que se li pugui donar serà una qüestió que hem de valorar de cara a futur. Per això tenim una comissió que està treballant ara amb el seguiment de la restauració i en tot el procés que tenim contra l'empresa. I en un futur parlarem de l'ús que li vulguem donar. Ja dic que en un principi el més important és la restauració, deixar això perquè aquest forat no sigui un forat godós, perquè ningú pugui en un futur pensar que es pot fer coses que no s'han de fer, no? I parlarem en un futur de l'ús, sí. Quan Rafael Domínguez va acabar la seva exposició, va agafar el torn Marc Ambrosio, enginyer tècnic de Mines i tècnic municipal de la Pedrera dels Comuns, que va detallar tots els procediments que s'havien dut a terme per confeccionar el projecte. La intenció és que el març de 2019 sigui el moment en el que aquest espai pugui tornar a obrir-se al públic i que la gent pugui fer-hi activitats sense risc. La restauració es farà per fases, amb l'objectiu de poder controlar-la millor i sent les zones més vistoses les primeres en ser restaurades. Bueno, la gestió d'aquests espais que són en part antropitzats per l'explotació doncs, de recursos, l'explotació antiga de recursos minerals, doncs, bueno, són espais que són agrestes, són moltes vegades amb forts pendents, riscos geològics de despreniment de blocs, totes aquestes coses són de difícil eliminació. Llavors, bueno, simplement és un tema de minimització d'aquests riscos i intentar que les zones més perilloses pues, no siguin accessibles. Tot i la intervenció d'alguns veïns mostrant la seva disconformitat amb el projecte, al final la satisfacció va regnar a la sala perquè un cop acabada l'obra, l'empresa Cicosa perdrà els drets d'explotació minera de l'espai, fet que acabarà amb més de 2 dècades d'extracció de minerals i retornarà l'espai al poble de Tortellà.